Aquest dijous ha obert les portes al recinte firal, una de les propostes d'oci familiar més consolidades a la ciutat durant les festes de Nadal. Al Saló Juguem Més. El certamen arriba aquest any amb un gran nombre de propostes participatives, educatives i integradores. Fins al proper 4 de gener ofereix un ampli ventall de tallers, jocs, espectacles i activitats que posen especial èmfasi en els valors socials i solidaris. Hi ha varietat, sí, però cadascú té la seva preferida. Els bombers, el camió i el tubo i tot. De la policia municipal, és que el meu tiet és policia municipal. Lo de la cuina, perquè és com si fos de veritat i així per quan sigui gran ja sé una mica. El tobogan, el cotxe de bombers, perquè vull ser bomber. Els llits inflables, els bombers, que salven a la gent, les inflables. Com a novetat, s'han programat diverses activitats al carrer amb l'objectiu d'ampliar l'oferta i acostar el saló al territori. Seran els dies 2, 4 i 5 de gener. El Saló Juguem Més està distribuït en un total de 16 espais d'àmbits i temàtiques diverses. La programació es completa amb un espectacle diari a càrrec de companyies de circ, màgia, danses, cançons i animació en general. El Saló està organitzat per l'Associació d'Espectacles Infantils La Xarxa de Terrassa, amb la col·laboració de l'Ajuntament i la participació de diferents entitats de la ciutat. Petits i grans hi podran participar en horari de tarda, de 4 a 9 de la nit. El 31 tancarà les portes una hora abans i el dia 3, com a novetat, també s'hi podrà assistir al matí. ...1.500 nens i nenes, fills de 589 famílies... ...depenen de la solidaritat dels terrassencs i les terrassenques... ...per rebre una joguina a aquestes festes. La campanya de Creu Roja Joventut, que porta per lema... ...els seus drets en joc, està en marxa des del novembre. S'han fet les entrevistes als nuclis familiars... ...i en funció de les seves característiques... ...85 voluntaris treballen directament... ...en la selecció i confecció dels lots... adaptats a l'edat de cada criatura. L'any passat, 1.484 infants de Terrassa van rebre joguines gràcies a aquesta iniciativa. Per cobrir la demanda, l'entitat ha calculat que es necessiten recollir 4.000 articles fins al 3 de gener. Els particulars poden portar les joguines a la seu de Creu Roja. S'han habilitat també diferents punts arreu de la ciutat coincidint amb les iniciatives solidàries d'entitats i empreses, perquè tothom pugui aportar el seu granet de sorra, com per exemple a la Festa de la Llufa a la plaça Vella aquest dimecres a la tarda o durant el torneig de Reis al camp del Sant Cristòbal l'últim dia de l'any. Com sempre, la ciutadania ha respost a la crida amb la donació de joguines noves, que no siguin bèl·liques ni sexistes, sostenibles i que preferentment fomentin el joc cooperatiu. Falten, sobretot, articles per cobrir la franja dels nens i nenes de 9 a 12 anys. Fins ara anem molt bé, ja estem entrant a la recta final, ara ja comencem amb les entregues de joguines i realment la resposta ciutadana durant tot aquest mes de desembre ha sigut molt bona, hem rebut moltíssimes joguines, de fet ara encara ens estan arribant joguines. I una mica, bueno, les edats que sempre costa més de trobar regals és pels nens més grandets, de 9 a 12 anys, o material així més esportiu, és el que ens sol costar una mica més de trobar. La campanya de Terrassa arriba aquest any a la 38a edició i és la més antiga de Catalunya i de tot l'Estat. A tot Catalunya es preveu repartir joguines a més de 25.500 infants en situació de vulnerabilitat. Són el 40% dels beneficiaris d'arreu de l'Estat. En total, prop de 60.000 nens i nenes de tot Espanya esperen aquests regals. A més de sol·licitar la col·laboració de la ciutadania, Creu Roja Joventut també crida novament a les empreses, comerços i entitats a col·laborar en aquesta campanya. També s'ha habilitat un compte corrent per fer donacions econòmiques.
La New York University Wagner ha inclòs el Reempresa entre els 15 millors exemples de polítiques de desenvolupament municipal a nivell mundial. Així es desprèn de l'informe Innovations and the City desenvolupat pel Center for an Urban Future, publicat aquest novembre. L'informe, basat en més de 100 entrevistes amb experts, destaca 15 polítiques municipals novedoses, però avalades per un historial de resultats d'èxit. L'estudi inclou iniciatives com ara un nou model per a la integració dels joves de Los Angeles o una iniciativa de Malang, a Indonèsia, que utilitza els ingressos generats per les escombraries i el reciclatge per finançar serveis integrals de salut per a les persones amb pocs recursos. El Reempresa, impulsat per la SECOT, es va posar en marxa el 2011 i compta amb més de 1.000 transaccions de negocis. Aquest mercat de compra-venda de petites i mitjanes empreses ja compta amb 70 punts d'atenció a tot Catalunya, 6 d'ells a la comarca, un centenar d'entitats col·laboradores i 150 consultors. La patronal terrassenca estima que amb totes aquestes operacions s'han mantingut més de 3.200 llocs de treball i s'ha generat una inversió global de 49 milions d'euros. Ja ha obert el quart establiment de la cadena McDonald's a Terrassa. Està situat a la Rambleta del Parc Alegre, tocada al Dorer, i s'ha bastit en només unes poques setmanes. Segons els seus responsables, és un dels més moderns de la marca. La principal novetat és el servei a taula un cop el client ha fet la comanda a través d'uns panells digitals. El gegant del menjar ràpid vol acostar-se d'aquesta manera al centre de la ciutat. També havíem vist la possibilitat d'arribar més al centre de Terrassa, perquè els que tenim estan a la zona metropolitana, no? Ho diria que és el Parc Vallès, els dos centres comercials, que és Eroski i Carrefour, però el que és la ciutat no estàvem, no hi érem. I llavors aquesta era una oportunitat i bueno, vam apostar per ella i estem molt contents. L'arribada del nou McDonald's ha comptat amb la col·laboració de l'Ajuntament de Terrassa en la contractació de les 33 persones que hi treballen, que s'ha fet a través de la borsa del seu servei d'ocupació. La posada en marxa del restaurant ha aixecat les crítiques de la CUP, que en un comunicat s'ha queixat que aquest projecte xoca frontalment amb les polítiques de suport al comerç local. En aquest sentit, el regidor de Cultura, Jordi Flores, ha defensat un model comercial en el que hi convisquin el comerç de proximitat amb les mitjanes i grans superfícies. Sí, nosaltres el que pretenem des de l'Ajuntament és que el model comercial fomenti aquesta convivència entre el petit comerç, però també el mitjà i les mitjans i grans superfícies. Per tant, crec que en una ciutat tan gran com Terrassa, amb tantes possibilitats com té la nostra ciutat, doncs la convivència entre els dos sector, si ho podem dir així, és completament viable i així ho entenem nosaltres. D'altra banda, l'Ajuntament ha imposat unes condicions restrictives en la construcció de l'edifici amb l'objectiu que s'adaptés el més possible a l'entorn urbà de la zona. LAM Lighting ha arribat a un acord d'integració amb la multinacional del sector de la il·luminació de Nordeon Group, amb seu a Holanda. Segons els responsables de l'empresa terrassenca, l'operació culmina una estratègia de creixement i recerca de competitivitat mitjançant la unió en grup estratègic per consolidar el futur de LAM en la indústria. L'objectiu de la companyia és superar els 35 milions de facturació el 2019. A més, l'acord els permet mantenir la marca i el catàleg de productes. La fabricació es continuarà fent a Terrassa amb la plantilla i l'equip de treball actuals. Des de la multinacional holandesa afirmen que la incorporació de LAM Lighting ha de servir per millorar la capacitat del grup de donar servei a una cartera de clients molt exigents que busquen productes molt competitius i d'alta qualitat. Des de The Nordeon Group destaquen el lideratge de la companyia terrassenca tant a Espanya com a Sud-amèrica. A més, asseguren que la nova etapa els permetrà beneficiar-se de l'alta tecnologia i l'extensa base industrial del grup. Amb la incorporació de LAM Lighting ja són 7 les marques de primera línia i líders en els seus respectius àmbits que s'han incorporat a The Nordeon Group. D'entre gairebé 300 universitats de tot el món, 4 centres universitaris catalans destaquen entre les 75 primeres amb millor taxa d'ocupabilitat. La de Barcelona, la UPC, l'Autònoma i la Pompeu Fabra són les universitats catalanes que millor es posicionen en aquest rànquing. El sistema universitari català compta amb 4 de les 7 universitats públiques del país entre els 75 centres europeus amb millor vincles entre estudiants i ocupadors. En l'àmbit europeu, la universitat millor posicionada és la de Barcelona, que es situa en el tram 23-25. D'altra banda, el campus de Terrassa de la UPC es posiciona al tram 39-59.
Pel que fa a escala mundial, l'estudi avalua les quatre universitats esmentades entre les 300 millors puntuades. Concretament, la UB se situa en el tram 61-70, la UAB i la UPC en el tram 101-150 i la UPF en la posició 201-300. Per elaborar aquest rànquing, la consultora Quacquarelli Simons ha realitzat prop de 38.000 enquestes a ocupadors. A més, ha avaluat 180.000 convenis d'inserció laboral arreu del món. El barem pren en consideració diferents indicadors que mesuren la reputació de les institucions entre els empresaris. S'avalua, entre altres, l'excel·lència professional dels antics alumnes. També es mesura quants graduats estan al món laboral un any després de la finalització dels seus estudis. Aquests dies han finalitzat els treballs de plantació d'arbrat al Parc de Sant Jordi que ha dut a terme l'Ajuntament de Terrassa. En conjunt són un total de 83 arbres de 14 espècies diferents. L'àrea on se n'han posat més és el passeig dels xiprers, d'on prèviament es van retirar alguns exemplars i que ara compta amb dues línies contínues i homogènies d'arbres a banda i banda, seguint criteris estrictes de restauració històrica. Amb la finalització dels treballs, ara aquest passeig torna a tenir l'aspecte que tenia a mitjans del segle XX, quan el consistori va adquirir la finca i els antics jardins de la Masia es van convertir en el primer parc públic de la ciutat. Un altre espai on s'ha actuat aquests dies ha estat la zona nord, davant de la Masia Freixa, on s'han plantat nombrosos cedres. D'aquesta manera s'ha recuperat part de l'antic bosc que hi havia originalment. A més de xiprers i cedres, s'han plantat també moreres, eucaliptus, pins i altres espècies a diferents zones del parc. L'objectiu d'aquesta actuació al Parc de Sant Jordi ha estat reparar els danys soferts durant la ventada del desembre del 2014, així com dur a terme una millora paisatgística integral. Després dels treballs de jardineria, en els propers dies s'actuaran els camins de la banda sud per millorar-ne l'accessibilitat. El proper Carnestoltes de Terrassa celebrarà del 23 de febrer a l'1 de març la seva 40a edició. Per això serà un pèl més atípic del que és habitual. El més destacat és que aquest cop no hi haurà ni rei ni reina del Carnestoltes. En el seu lloc hi haurà quatre representants escollits d'entre la comparsa oficial muntada pels guanyadors de l'any passat, el Purronet, anomenada Xutxamblea Popular. Cadascun d'aquests representants serà anomenat Cotón Verbenero. I com som així de xulos i de xules, i tot ens la porta fluixa, a proposta de la mascarada, cedim la primera posició a la històrica comparsa La Llanterna per al 40è aniversari del Carnestoltes de Terrassa. Felicitats. Amb l'anunci de totes aquestes novetats, la mascarada també ha fet saber quin serà el cartell del 40è Carnestoltes. És obra de Sílvia Vilavella, exestudiant d'art i disseny, i que ha estat la guanyadora d'entre els 18 aspirants que s'han presentat al concurs. Volia fer un cartell que conservés l'esperit del Carnestoltes de Terrassa i que alhora també doncs, expliqués una mica de la temàtica del Carnestoltes, que és així una festa de molts colors i molta felicitat i alegria. El Purronet no ha desvetllat com serà la comparsa de la Xutxamblea Popular, però ha manifestat la voluntat de desfer-se dels prejudicis estètics i masclistes del culte al cos. No hi ha 28 de desembre sense broma ni sense llufa. A la nostra ciutat ho fa possible cada any la xarxa i Terrassa Centre, que organitzen una festa a la plaça Vella per a tots aquells que tinguin ganes de cresca. La d'aquest dimecres ha estat tot un èxit. A partir de les 5 de la tarda, un munt de nens i nenes han participat personalitzant i pintant els seus propis ninots de paper en el taller que ja es coneix com a Tunin Llufes i després enganxant-les a tothom que passava pel carrer. Entre tots els infants participants se sortejaran entrades per a la programació teatral de la xarxa al Teatre Principal. La ciutadania també s'ha pogut fotografiar al costat d'una gran llufa pintada amb els colors de l'arc de Sant Martí i penjant posteriorment aquesta imatge a les xarxes socials. L'associació LGTB Terrassa n'ha distribuït 3 per la ciutat. La iniciativa porta per lema La nostra diversitat no és cap innocentada i pretén donar suport al col·lectiu homosexual, bisexual i transexual de la ciutat.
A més de les llufes, els tallers i l'animació que ha anat a càrrec de Quique Cuadros de la companyia Per Curiositat, la tarda ha comptat amb l'espectacle de Més Tomàquet. A mitja actuació s'ha proclamat el rei dels innocents 2016, Josep Coromines, expresident de Voluntaris Terrassa. Mira, és un honor també de ser el rei de la llufa un any. Sí, dic que una cosa que és per la ciutat, doncs ho trobo molt, molt bé i m'ha agradat. Moltes gràcies a tots els que han pensat en el meu nom. Coromines ha estat durant els darrers 7 anys al capdavant d'aquesta entitat i va deixar el càrrec aquest juliol. Ese libro no se corta és el títol de l'exposició d'Imanol Boissant, que aquests dies es pot veure a la Casa Soler i Palet. La mostra, inaugurada el passat 17 de desembre, forma part del programa Art Terrassa, de suport als creadors locals. Tot i sortir d'un projecte col·lectiu anomenat Los Días Contados, l'exposició recull 313 collages realitzats sobre postals recollides pel propi artista durant un any. La comissària de la mostra, Pilar Bonet, destaca que sense pretensions de convertir la seva obra en una constatació de la vida, els collages de Boissant es converteixen en un espai de memòria, on vida i art exploren sense cap límit. Precisament, una de les obres de Boissant ha estat la imatge escollida del cicle Art Terrassa 2016, que ha constat de 9 exposicions de creadors locals que s'han pogut veure a la Casa Soler i Palet al llarg d'aquest últim any. L'obra d'Imanol Boissant es pot visitar fins al 29 de gener a la sala del carrer Fontvella.